Gràcies! Hem omplert les carreteres d'aquest país de dignitat col·lectiva i de mobilització popular. Hem fet el que ens vam comprometre a fer des de la societat civil, respondre a aquesta ignominiosa sentència dempeus i no agenollats. Aquests 5 camins, aquestes 5 columnes que hem fet fins confluir a la capital són una metàfora de la nostra lluita col·lectiva per la independència, popular, pacífica i democràtica. Tothom hi ha portat el que pot des de la generositat, els que organitzen els avituallaments o allotjaments, els que l'han fet sencera, 100 quilòmetres en 3 dies, i els que n'han fet etapes fent relleus. Exactament igual que la nostra lluita per la independència. Qui estigui cansat que s'aturi, un altre li prendrà el relleu, però col·lectivament no ens podem aturar. Hem de reprendre el camí i des de la societat civil ho estem fent, amb la mobilització constant, amb campanyes com Eines de País, que entre d'altres estan ajudant a enfortir els sindicats que avui han convocat aquesta vaga general. Ara necessitem que aquest camí el reprengui la nostra majoria parlamentària. Unitat pel projecte col·lectiu, que el prioritzin, que ens importa molt poc quants diputats traurà cadascun d'aquests partits el 10 de novembre. Des de ja, prepareu-vos per poder, en el moment que sigui precís, defensar i sostenir una declaració d'independència. Perquè la gent hi serem, com hi vam ser l'1 d'octubre. La llibertat i la independència van de la mà. Visca Catalunya lliure, visca la llibertat!